Coincidint amb el Dia Internacional del Col·lectiu de Lesbianes, Gais, Transsexuals, Bisexuals i Intersexuals, Terrassa participa en la presentació de la xarxa de municipis LGTBI. Alcaldes i regidors dels nou municipis que integren es comprometen a defensar els drets d'aquest col·lectiu. I avui us parlarem també d'un projecte precursor, com és el fet que Terrassa es posiciona com a ciutat gastronòmica per a persones celíaques. A través d'internet ja es pot consultar quins són els restaurants distingits amb aquesta qualitat. Cada malalt de celiaquia es gasta de mitjana 1.400 euros més a l'any en la seva cistella de la compra. Una nova edició del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei que organitza el Club Deportiu Terrassa comença a caminar aquest divendres. 750 jugadors i jugadores d'entre 6 i 15 anys de 68 equips procedents de 18 clubs de Catalunya i d'Europa participaran en la 16a edició. Què tal? Benvinguts. Bona nit. Terrassa és una de les ciutats fundadores de la xarxa de municipis LGTBI. S'ha presentat al Museu d'Art de Cerdanyola precisament en el Dia Internacional del Col·lectiu de Lesbianes, Gais, Transsexuals, Bisexuals i Intersexuals. En concret, són 9 municipis fundadors. La ciutat de Terrassa és una de les fundadores de la xarxa de municipis LGTBI. S'ha presentat al Museu d'Art de Cerdanyola aquest dimarts, Dia Internacional del Col·lectiu de Lesbianes, Gais, Transsexuals, Bisexuals i Intersexuals. Aquesta entitat té per objectiu defensar des d'una òptica supramunicipal els drets d'aquests col·lectius i coordinar amb associacions i institucions accions per a garantir el seu respecte i la igualtat d'oportunitats. A banda de Terrassa i Cerdanyola, també han impulsat la xarxa als ajuntaments de Sabadell, Ripollet, Montcada, Sant Quirze, Barberà, Berga i Santa Coloma de Gramenet. Alcaldes i regidors d'aquests 9 municipis han llegit la declaració de pobles i ciutats LGTBIQ. Al llarg de la història, les persones amb orientacions afectives, sexuals i expressions de gènere diferents de les normatives han patit l'estigma, la burla, la repressió i múltiples discriminacions, just perquè s'atrevien a trencar amb una cultura patriarcal, amb unes lògiques binàries que imposen al conjunt de les persones uns models de masculinitat i feminitat rígids i normatius i que fan de l'heterosexualitat l'única opció possible. La presentació de la xarxa de municipis LGTBI ha comptat amb el testimoni de representants de la Diputació i de la Generalitat. Perquè els drets de les persones LGTBI són, senzillament, drets de les persones. Són drets humans. I com a tal, no només tenim el privilegi de gaudir d'aquests drets, sinó que tenim el deure de fer-los complir. Els drets de les persones LGTBI són els nostres drets, els drets de tots i cadascun de nosaltres, i com a tal ens hi hem de sentir implicats i compromesos. Tolerància zero en qualsevol discriminació. A l'acte de fundació de la xarxa de municipis LGTBI, l'alcalde Jordi Ballart ha anat acompanyat de la regidora Lluïsa Melgares. L'entitat la formen ara 7 municipis del Vallès, un del Berguedà i un del Barcelonès, però és oberta a noves incorporacions. Terrassa es posiciona com a ciutat gastronòmica per a persones celíaques. A través del web visitaterrassa.cat ja es pot consultar quins són els restaurants distingits amb aquesta qualitat. Cada malalt de celiaquia es gasta de mitjana 1.400 euros més a l'any en la seva cistella de la compra. Presentació oficial de Terrassa Ciutat Sense Gluten, un projecte precursor a Catalunya que neix amb l'objectiu de donar visibilitat als establiments que proposen una oferta gastronòmica apta per a les persones celíaques. A través del web municipal visitaterrassa.cat, els consumidors ja poden consultar quins són els restaurants distingits amb aquesta qualitat. La iniciativa ha estat impulsada per una comissió formada per la farmàcia Montse Balasc, el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, l'Associació de Celíacs de Catalunya i els Serveis de Comerç, Hostaleria i Turisme de l'Ajuntament. A l'acte celebrat aquest dilluns hi ha assistit en representació de l'Associació de Celíacs, Pere Gurt, qui s'ha referit a la importància d'obtenir el certificat per part dels establiments. De cara a la restauració, de cara al comerç, el celíac no és un ens que viu sol, sinó que té família i que per normalitzar aquesta vida fora de casa doncs ha de poder anar o vol anar als llocs on no se sent diferents, els mateixos restaurants que van als seus familiars, els mateixos restaurants que van als seus amics. Per la seva part, la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha volgut remarcar l'impacte que pateixen els celíacs en les seves rutines alimentàries. Aquestes persones, les que pateixen aquest trastorn,
veuen afectats de forma important els seus hàbits alimentaris en dues vessants. Per una banda, perquè fa la compra a l'alimentació de cada dia, ja que, com molt sabeu, els aliments sense gluten no hi són en tots els comerços i, a més, són més cars. I la segona vessant és quan es vol sortir a menjar fora, a restaurants. El Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca compta ja amb 17 restaurants i 3 obradors amb el certificat que otorga l'Associació de Celíacs de Catalunya. Segons aquest organisme, cada malalt de celiaquia es gasta de mitjana 1.400 euros més a l'any en la seva cistella de la compra. Es calcula que uns 2.000 terrassencs són celíacs, dels quals la meitat encara no han estat diagnosticats. Canviem de tema. Esquerra Republicana de Catalunya i Terrassa en Comú volen una festa major menys carrinclona, dit textualment, i més democràtica. Les dues formacions d'Esquerra portaran al ple de juny una proposta de resolució conjunta amb 10 mesures per millorar-la, com ara limitar el pressupost per a la contractació d'un espectacle, preservar la laïcitat i actualitzar la governança. Una festa major més participativa, més democràtica i menys carrinclona. Això és el que pretenen aconseguir Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres i Terrassa en Comú, amb una proposta de resolució que es debatrà al ple de juny. Les dues formacions diuen que els agrada la festa, que té trets identitaris i genuïns que no s'han de perdre, però que la volen millorar amb una sèrie de mesures. Tenim un model organitzatiu i de presa de decisions de la festa que ha quedat totalment antiquat, que no s'ha actualitzat i que no respon als patrons de participació que avui en dia reclama la ciutadania. Es demana que s'actualitzin tota la governança que se li està donant, perquè, tot i agradar-nos la festa major, pensem que és una proposta molt des de dalt cap a baix, sense que hi hagi aquest flux de la ciutadania cap a la festa. Així, per exemple, afirmen que els artistes que protagonitzen els concerts estrella estan en clara decadència i que els escull un nombre molt determinat de persones de forma poc democràtica i que aquest any Edurne i Perales s'emporten un 41% del pressupost destinat a la contractació de grups. En canvi, els artistes locals estan molt pitjor pagats. Per això volen fixar un límit màxim per a la contractació d'un espectacle, el 15% del total destinat a aquest concepte. Fer una festa major infantil amb actes patrimonials adreçada específicament a aquest públic, excloure els representants eclesiàstics del seguici de sortida d'ofici per preservar la laïcitat de la festa o contractar empreses socials pels serveis associats són altres de les propostes destacades. Els dos partits també proposen, entre les 10 mesures de millora, actualitzar els protocols i fer una avaluació contínua de la festa per millorar-la, que una comissió elabori una proposta de model de governança més participatiu, que les entitats dinamitzin places o que el jove es faci en un espai central i no estigui condemnat a la marginalitat. Esquerra i TEC també volen potenciar la programació d'espectacles i projectes escènics locals i fer tastets dels festivals que té Terrassa al llarg de l'any durant aquests dies de la Festa Gran. Aquesta setmana han començat les obres de millora a dos espais públics de la ciutat. Uns treballs s'estan fent al Parc de Vallparadís per millorar l'accés a la Font del Tintorer. Els altres a la plaça de Joaquim Ventalló, a la zona del Cementiri Vell. Ja han començat les obres de reforma dels accessos a la Font del Tintorer, al Parc de Vallparadís. L'actuació consisteix en la reurbanització del camí que porta a la font des del torrent Montner. L'accés actual està format per un tram d'escales i una rampa amb terra de sauló i travesses de ferrocarril. La intenció és formigonar el recorregut per evitar molèsties amb les pluges. A més de la pavimentació del terra, els treballs serviran per substituir els murs i les baranes. Les obres acabaran en 3 setmanes i tenen un pressupost de més de 7.000 euros. Paral·lelament a aquesta actuació al Parc de Vallparadís, també s'està treballant a la plaça de Joaquim Ventalló, al barri del Cementiri Vell, per millorar l'accessibilitat de l'espai d'esbarjo i els jocs infantils. El projecte inclou la pavimentació dels accessos i un sistema de recollida d'aigües pluvials a l'interior de la plaça per evitar que es desplaci la sorra a les voreres quan plou. Finalment, es substituiran els jocs infantils actuals i s'instal·laran 3 nous elements que faciliten el joc inclusiu, no sexista, lúdic i formatiu. Els treballs tenen un pressupost de
47.000 euros. Està previst que realitzin en un termini de 2 mesos. I us parlem ara d'una nova concentració i minut de silenci aquest dilluns a la tarda contra la violència masclista al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament. És una mobilització que s'acostuma a fer cada final de mes i que serveix per recordar a totes les dones que pateixen violència de gènere. Està organitzada per la Comissió 8 de març sota el lema de Diguem no a la violència contra les dones. L'acte ha aplegat desenes de persones davant del consistori, entre elles la regidora de Polítiques de gènere, Lluïsa Melgares. En la concentració s'ha llegit un manifest. A banda de la condemna a les agressions comeses contra les dones, la concentració ha tornat a defensar la construcció d'una nova cultura més respectuosa i igualitària entre la ciutadania. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. Una nova edició del torneig europeu d'escoles d'hoquei que organitza el Club Deportiu Terrassa comença a caminar aquest divendres. En concret, són 750 els jugadors i jugadores d'entre 6 i 15 anys d'edat, de 68 equips procedents de 18 clubs de Catalunya i d'Europa, els que participaran en aquesta 16a edició. 750 jugadors i jugadores d'entre 6 i 15 anys que juguen en 68 equips de 18 clubs de Catalunya i d'Europa participaran entre aquest divendres i diumenge a la 16a edició del torneig europeu d'escoles de hockey que organitza el Club Deportiu Terrassa. El TEC, el primer de caràcter anual, s'avança una setmana respecte a altres edicions, emmarcant-se així dins del programa d'actes de la Festa Major de Terrassa. A més, serà el torneig més internacional dels organitzats fins ara. No hi haurà presència de clubs estatals per la coincidència amb altres tornejos que es fan a Espanya, però sí d'europeus, concretament d'Alemanya, Anglaterra, França, Itàlia i Holanda. A banda de tots els equips catalans, que lògicament ens participaran i estaran aquí, destaquem la participació més internacional de tota la història del torneig, amb la presència de 5 països. Aquest cap de setmana anava molt bé a equips de fora per poder venir a jugar aquí. I també és veritat que coincideix amb altres tornejos a la resta d'Espanya, a Pozuelo, a Santander, i això el que a nivell d'equips nacionals, espanyols, estatals, ens ha pogut frenar també alguna presència aquí d'equips, però per contra hem guanyat en l'àmbit internacional, hem reforçat la idea aquesta del torneig europeu d'escoles. Un altre dels actes destacats del TEC i novetat aquest any és l'acampada que s'ha habilitat a la zona nord de les instal·lacions de les Pedritxes, amb de moment la presència de 125 jugadors, la majoria de clubs europeus. La tradicional desfilada dels equips s'avança i es farà el mateix divendres a 8:45 del vespre. El fet de coincidir amb la Festa Major ha despertat l'interès d'alguns clubs europeus per conèixer de prop els actes programats, com per exemple la Diada Castellera. Un torneig on es podran veure de nou algunes de les futures promeses de l'hoquei continental i que mobilitzarà un gran nombre de voluntaris al llarg d'aquests 3 dies. No deixem el Club Deportiu Terrassa perquè l'entitat de les Pedritxes ha informat que l'1 d'agost comencen les obres de substitució de la gespa dels camps 1 i 2. S'ha modificat el projecte original i finalment es canviaran la superfície dels dos camps, aprofitant el crèdit concedit pel Consejo Superior de Deportes als 3 clubs d'hoquei terrassencs per un valor de 333.000 euros cadascun. I és que s'havia sobrepassat amb escreix la vida útil de les dues superfícies. La gespa del camp 1 té 14 anys i la del 2 ni més ni menys que 30, sent el camp d'Espanya més antic encara en actiu. Al camp 1 es posarà una gespa d'última generació i la instal·lació de canons d'aigua. Al camp 2, que actualment és de terra, s'aprofitarà per fer obra civil i canviar tota la superfície amb una gespa procedent del Bloemendal holandès i que té només 4 anys. A més, es col·locarà un nou sistema de reg. L'objectiu és que per a principis d'octubre tots dos camps ja estiguin preparats
per acollir partits. L'últim cap de setmana de juliol, el Club Deportiu Terrassa organitzarà una festa per als seus socis. Els més nostàlgics podran portar-se un tros de gespa al Camp 2 a casa seva. 106 anys d'història, penso que quan puguem, si Déu vol, i puguem inaugurar els dos camps, serà una de les dates més importants per la història del nostre club. Perquè, repeteixo, tindrem dos camps de gespa de darrera generació. Un, molt bo, que és l'1, i el segon serà de segona mà, però tindrà només una antiguitat de 4 anys. Farem servir un camp antic del Blumenthal. Però ja ho tindrem muntat perquè quan puguem, el club hi vulgui substituir ja aquesta gespa, doncs ja tinguem tota la infraestructura muntada i l'obra civil per poder ja tenir també els camps. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba, amb 10 agarencs a les seves files, ha debutat amb victòria als 6 nacions que s'està disputant a València. El triomf ha tingut un clar protagonisme terrassenc, ja que els dos únics gols del partit han estat obra de jugadors locals. Després d'arribar-se amb empat a 0 al descans, Pau Quemada, el nou jugador de la Gara, aconseguia de penal córner fer l'1-0, només iniciar-se el tercer quart. La sentència del combinat de Fred Soyer, però, no ha arribat fins a l'inici de l'últim període, quan el també agarenc Xavi Lleonard ha aconseguit el 2-0. Bona imatge, doncs, de l'equip espanyol davant un rival a qui tindrà a la fase de grups dels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Aquest dimarts al vespre, el rival d'Espanya serà Argentina, que ha debutat també amb victòria en aquest 6 nacions, en superar Irlanda per 1-0. I de l'hoquei al tennis, tret de sortida a la 5a edició de la Yellow Cup de tennis amb els primers partits a Can Sales. I és que les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa i les del Club Tennis Castellà són l'escenari de la primera jornada del campionat, que acabarà dissabte. Aquest dilluns, però, arrencava oficialment el torneig amb la desfilada dels participants. Aquest dimarts al matí ha arrencat a les instal·lacions de l'Atlètic la 5a edició de la Yellow Cup de tennis cadet, que per tercer any consecutiu serà campionat d'Espanya per equips. En total hi participen 62 procedents de les diferents federacions territorials que lluitaran per un títol que l'any passat es va adjudicar l'Alcalá de Madrid en categoria masculina i el tennis Barcelona en femenina. El torneig ha registrat un rècord de participants i les pistes de Can Sales no han pogut absorbir l'alt número de partits. Per aquesta raó, alguns estan jugant també a les instal·lacions del Club Tennis Castellà. La competició en l'apartat masculí s'ha de resoldre a 5 punts, mentre que els partits a la categoria femenina a 3. Tot i que el torneig ha arrencat avui, aquest dilluns al vespre s'ha donat el tret de sortida amb la tradicional desfilada dels equips. Per la pista central de l'Atlètic han passat els 370 jugadors i jugadores d'entre 15 i 16 anys. Alguns d'ells estan cridats en breu a ocupar les primeres places del rànquing nacional. La representació garenca la formen l'Atlètic en nois i l'Atlètic i el Club Tenis Terrassa en noies. Qui ha fet una renovació en profunditat de la seva plantilla és el Terrassa Futbol Club. Tot i que ja es donava per fet que no continuarien, el club agarenc ha fet oficial aquest dimarts les baixes del defensa Chele, el porter Carlos Morales i el davanter Cabaleiro. Tot i que Chele era un fix en l'11 titular amb Toni Rodríguez, el defensa madrileny va demanar permís al Terrassa quan va acabar la Lliga per entrenar-se amb el filial de l'Alavés. Els altres dos casos, Morales i Cabaleiro, no disposaven de minuts amb el tècnic agarenc. El Terrassa, doncs, ha donat la baixa a 16 jugadors, mentre que ha fet 12 fitxatges i ha renovat 5 integrants de l'actual plantilla. De moment, l'equip està format per 17 jugadors més Cristian García, que serà presentat la setmana vinent com a nou integrant de la plantilla i assessor en la direcció esportiva. La psicòloga terrassenca i col·laboradora de la Ràdio Municipal de Terrassa, Esther Gago, ha mort aquesta passada nit de forma sobtada a causa d'un infart cerebral a l'edat de 53 anys. Gago era una de les presentadores del programa radiofònic setmanal La nit estèrica. Vinculada a les associacions LGTB, havia estat nominada com a capdidata a Cap Gros de l'any 2016. De fet, el passat 4 de juny, aquí podem veure les imatges, se la va poder veure i escoltar damunt l'escenari de la plaça Vella durant la festa dels capdidats. L'entitat organitzadora, el Casinet de l'Espardenya, la va triar com a candidata, entre d'altres coses, per la seva faceta professional de psicòloga, musa del bar El Cortijo i la meitat de l'ànima dels d'Albertinis.
Montse Sierra ha estat la guanyadora del segon concurs de pluja organitzat per MinAigües de Terrassa. Josep Lluís Armenter, director general de Mina, ha lliurat el premi, que consisteix en un sopar al restaurant El Cel de les Oques i dues entrades per a l'espectacle Els homes són de Mart i les dones de Venus. La guanyadora, Montse Sierra, ha explicat que va fer la fotografia aprofitant els efectes de la pluja per captar la lluminositat de les gotes al caure. Sierra ja havia participat en la primera edició del concurs de fotografia. En aquesta segona edició hi han participat 27 persones, de les quals la imatge guanyadora ha resultat d'un sorteig entre les 5 fotografies més votades. El cicle Sons Clàssic ha tancat la seva 8a edició amb un balanç de 1.127 espectadors. Durant un mes, professionals terrassencs, així com alumnes i professors d'escoles de música, han acostat la música clàssica a diferents indrets de la ciutat. La 8a edició del cicle Sons Clàssics ha reunit 1.127 espectadors en total, un 80% més que en l'edició del 2015. Durant un mes, del 21 de maig al 18 de juny, diversos escenaris de la ciutat, com el Mercat del Triomf, el Centre Cívic President Macià, la llibreria La Temerària, la Biblioteca del Districte Segon o la Casa Alegre, han acollit concerts i espectacles de música clàssica i contemporània amb l'objectiu d'acostar aquestes disciplines a tot el territori. A més dels concerts, s'han organitzat activitats paral·leles com classes i tallers participatius, la creació d'un cor de gospel per acompanyar un dels concerts, una jornada de piano lliure al carrer, assajos oberts o una mostra de llibres i discos temàtics. En cada actuació han participat professionals de la ciutat, així com alumnes i professors d'escoles de música. Després de Sant Joan arriba Sant Pere, una diada molt celebrada a l'antic poble de Sant Pere. Durant el cap de setmana hi ha hagut diverses activitats amb la Seu d'Àgara com a escenari. Per exemple, dissabte hi va haver una missa a l'església de Sant Pere amb la participació de l'Escolania de Sant Nebridi i la capella del Priorat de Santa Maria. Tot seguit, la Phoenix Band, acompanyada dels petits cantants de Terrassa i el Martínez Colas Cor, van oferir un concert anomenat Rock Fresc davant les esglésies romàniques. Els actes acabaran demà amb una solemne eucaristia a Sant Pere. Doncs bé, amb aquestes imatges tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tots aquests minuts. Recordar-los que, com sempre, poden seguir ben informats l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona nit.